Els embarassos poden acabar amb un mal resultat obstètric, com és l'avortament de primer trimestre, el segon trimestre o bé amb una mort perinatal. A l'hospital treballem en equip els ginecòlegs, anestesistes, psicòlegs i infermeria obstètrica i llevadores per la seva atenció. Els metges fem el diagnòstic i aconsellem sobre els tractaments a realitzar, així com oferim un estudi de les causes, donat que algunes d'elles poden ser evitables en tractament amb un següent embaràs. Tot aquest procés, les gestants i els seus familiars estaran acompanyats pel personal d'infermeria i per les llevadores. La mort perinatal és una experiència traumàtica. L'acompanyament professional en aquell moment és molt important per millorar la vivència del dol. Nosaltres acompanyem i donem confiança perquè les famílies expressin les seves emocions. Els ajudem a estar amb el seu bebè, a agafar records i a millorar aquesta vivència. Després del part, intentem que estiguin el major temps possible amb el seu nadó. Col·laboren amb els cuidatges dels primers cuidadors del recent nascut, agafem les empremtes, agafem un tros de cabell i sobretot, si volen, fem el pell a pell. Poden estar amb el seu nadó tot el temps que necessitin, la família i altres acompanyants que vulguin, perquè és l'únic moment que tindran per despedir-se del seu nadó i és un record que tindran per tota la vida, que després ajudarà a superar el dol de forma positiva.